El que nosaltres pretenem és una educació física actual i moderna, adaptada als nous temps. Donem eines al nostre alumnat per formar persones capaces, que siguin conscients dels beneficis que comporta l'activitat física i que siguin capaces de gaudir de l'activitat i de planificar en un futur una vida activa. I adquirir hàbits de pràctica esportiva o altres activitats físiques, que això contribuirà a la cura de la salut física, psíquica i social de l'alumne. I aquest aprenentatge formarà part de la seva educació integral. Les nostres metodologies es basen posen l'alumne en el centre de l'aprenentatge. I emprem metodologies com la resolució de problemes, el plantejament de reptes, aprenentatges i serveis. Volem que l'alumne sigui complet quan acabi el curs. I també volem destacar una part important del nostre projecte, el dediquem a les moltes sortides fora de l'escola, amb l'objectiu que coneguin i experimentin la gran varietat de modalitats fisicoesportives que existeixen.